encarregat de guardar en un lloc secret i durant tot l'any el gran llibre de les adreces. La nit abans de Reis l'entrego als patges perquè el rei sàpiga on han de portar els regals. Però és una feina importantíssima! Us ho he dit? Soc un mag molt important. No sabeu qui sóc, però jo us ho explicaré. Arreu del món tothom parla de mi. Un paio important, un mag molt elegant, em veuen pel carrer i criden sí! Però què passa? Aquest any els reis no repartiran regals a ningú. Com que no repartiran regals a ningú? Ara